Les Illes Balears s'han sumat avui al Dia Mundial Sense Cotxes, que pretén potenciar l'ús del transport públic. A Palma, des de les 9, està prohibit aparcar a la zona hora i el tren, el metro i algunes línies de bus són gratuïtes durant tota la jornada. Laura Sánchez, es nota si hi ha manco cotxes? Bon dia, es nota que hi ha manco vehicles aparcats a la zona blava. Avui només ho tenen permès els residents. De fet, les màquines de l'hora estan precintades i això ha malhumorat qualcú que no sabia que no podia deixar el seu vehicle a zones, com per exemple el Passeig Mallorca. El transport públic ple com sempre, això sí, algunes línies d'autobús avui són gratuïtes, com també és gratuït el servei per a aquells que han vingut a qualcun dels mercats de ciutat. El bitllet no els ha costat doblers, com tampoc han hagut de pagar els usuaris del tren i del metro. Tots aplaudeixen la iniciativa, però demanen un millor transport públic. La majoria de la gent no sabia que avui és el dia sense cotxes. Una campanya a nivell europeu que aplaudeixen. Sí, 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 perquè hi ha massa cotxes. Són massa ja. Me parece muy bien. Incluso me parece que tendría que haber un día por mes así, ¿eh? Que... Qualcú, però, s'endú alguna multa i cara de mal humor en veure que, si no ser resident, no es pot aparcar a la zona blava. Greenpeace adverteix que és millor anar al centre amb transport públic. Hoy estamos saliendo a la calle para preguntarle a la gente si el trayecto que está haciendo hoy lo podría haber hecho no en coche, sino andando, en transporte público, en bici, en patín... Precisament 4 línies d'autobús són gratuïtes avui, el 2, el 6, el 10 i el 24. Yo vivo cerca de la avenida, cerca de, bueno, justo de la, con la ventana a la calle. Se nota el que me ha bajado el ruido, que se puede estar en casa. Sería mejor coger autobuses que coches, se contamina menos. I anar al mercat amb transport públic tampoc costa doblers. Yo es que creo que lo que le falta a Palma es mejorar la frecuencia de los autobuses, porque sería una forma que la gente no utilizase el coche y mejoraría el medio ambiente. Ni viatjar amb el metro i el tren, una sorpresa agradable per a molts. Estaba muy lleno, pero está bien. Se ve que hay gente que aprovecha. Que yo no creo que el tren sea caro para tener que esperar a un día como hoy para hacer una excursión. Manco vehicles avui aparcats a les zones properes al centre, però molts encara circulant per la ciutat. Avui el dia sense cotxes coincideix amb la nit de l'art, per tant, des de les 8 del vespre fins a les 12:30 de la nit hi haurà talls de trànsit a Jaume III des de Passeig Mallorca i la plaça Joan Carles I, també al carrer Unió entre la Rambla i la plaça Joan Carles I i el Passeig del Born i Antoni Maura. Dir, però, recordar que els residents autoritzats podran accedir a la zona d'Antoni Maura i al carrer Jaume III fins a Bonaire.